Has aconseguit tots els teus objectius? Quan et fas més gran, ets més lletja. Ves preparant la llista de fononar. Quan tingui 80 anys m'imagino passant les últimes. Se'm ve només al cap arrugues. Ets amb la teva família o ets sola a una residència? Vale, escoltemos a nuestra compañera que nos va a hablar. Hacemos el primer fotograma al inicio, que aparezcan unos ojos y luego al Los final del Rafa. otros. Es muy lioso lo que estás diciendo y que sale mejor estar en el instituto al final porque ahí se ve, o sea, se ve las imágenes de lo que hemos hecho y dónde lo hemos hecho al final, ¿sabes? Pero tú piensas... Anem fent grans i ens tracten d'una manera diferent que quan som més petits. A vegades ens traten millor, a vegades pitjor, i seria això, reflejar com tracten aquestes persones que estan més avançades en l'edat. La bellesa no només és l'únic tema que podem tractar, sinó el temps en general. Escena 3, 3 a 1. Acció. Què significa per tu el pas de temps? El pas del temps, per mi, significa, com et diré jo, anar envellint, en aquest cas, amb una certa complicitat. És a dir, envellir no vol dir envellir, sinó vol dir envellint fent coses. Perquè si aprofites el temps i envelleixes fent coses, és més aprofitós que envellir sense fer res. Perquè llavors la vida no té cap sentit. Veig un parc on jugava quan era petit, junt arbres que veia de forma imponent. A més, el parc està rodejat de carreteres i ara que estic sentat a unes escales veig a la meva dreta una biblioteca. A més de a la meva espatlla una església gran amb una torre. Escolto la campana, les mosques molestant. A més dels cotxes en moviment, el moviment delicat de les fulles amb ocells volant per a dalt. De petit escoltava rises, crits i plors, uns records que em transporten a la meva infància. De petits tenim els desitjos i pocs recursos per a fer-los complir. D'adults tenim els recursos però no tenim temps. I de majors tenim el temps, tenim recursos però no tenim l'energia necessària per fer-los funcionar. Aprofita el temps quan puguis i no deixis passar les oportunitats. Per a mi la vida és com un riu. L'aigua flueix i en cert punt s'acabarà. Al costat també tenim una paret que no es veu gaire, però si t'apropes la pots veure. El que hi ha en aquella paret són grafitis, dibuixos que tenen menjars tradicionals de Marroc, per exemple, el tagín o menjars tradicionals de Marroc. Com va arribar vostè en aquest barri? Aquest barri vaig venir l'any 71 del segle passat. Hi havia molts carrers que no estaven asfaltats. I a poc es va asfaltant, llavors també va venir molta immigració de fora i el barri es va anar fent més gran. El que nosaltres volem, de tota gent que ve de fora, és no mirar d'on venen, sinó els que estem aquí i els que venen, mirar com podem conviure tots junts. És a dir, no perquè uns siguin de fora i els altres siguin d'aquí hem de ser diferents, sinó si hem de conviure i cada vegada més, perquè el món, com ja sabeu, cada vegada està més barrejat. El temps no importa si el destí és el mateix. No és que tinguem poc temps, és que no sabem aprofitar-ho. El temps és or, o sigui, aprofita-lo al màxim per deixar el millor final a la teva vida. El temps va passant, però el passat es queda atrás. Les xifres van sumant, però la vida es va restant. La edat no és més que un nombre. La teva actitud defineix la teva energia. Mireu aquest arbre que representa el pas del temps. Com tot ser humà, amb el pas del temps, les fulles es van fent més margites, més sense vida, més sense ànima. I això al final es passarà a tots els éssers humans, com jo i com a tu. Este es el paso de la vida y viene un punto se acaba la vida.
parece mejor hacerlo las personas mayores bailando para el final, así como que quede como el fin, que se vean así las personas y que ahí se acabe. No, en plan, para cerrarlo, en plan, cuando tú estás leyendo un poema, las últimas frases las lees como más suaves, pues así, la palabra. Depende. No hay nada más triste, el silencio y el dolor. Nada más amargo que saber que te perdí. Hoy busco en la... Fer-se vell és un motiu d'adquirir coneixements, però quan penso en la meva bellesa, m'imagino en una caseta a prop del bosc, amb arrugues, 2 fills i 4 arets. M'agrada gaudir de la pau i la tranquil·litat. Quiero tus manos abiertas, buscar mi camino y que te sientas. Quan m'imagino de vell, em veig amb canes, un bigoti, ulleres i encorbat. Amb 80 anys, m'imagino en una cadira llegint un llibre mentre escolto música de fons. Quan sigui gran, m'agradaria haver viscut totes les experiències possibles, una mica de tot, y no rebutjar res. Per mi, ser bella sería tener nets y comprarles cosas. El primer que penso quan m'imagino bella és que no seré com les d'ara. Seré forta i amb molta energia. M'imagino en una festa o en un viatge amb les meves amigues perquè, quan érem adultes, no ens va donar la vida. ¿Qué? ¿Qué tengo que decir? Explicarlo. ¿Has de explicar? No toquis el terra si vols arribar al cel. Espera. La vida va passant i... Què? I què s'acabava? Què? Espera. La vida va passant i el temps va acabant. I fins aquí ha arribat la nostra entrevista. Gràcies a tothom per la vostra motivació i el vostre esforç. I gràcies tu també, Josep Maria, per la... Ha estat un plaer de col·laborar amb vosaltres. Moltes gràcies. A vosaltres. Corre.